El Redis és un club que neix l'any 1922 i la relació que ha tingut sempre el Redis amb la ciutat sempre ha sigut una relació, sobretot a part d'esportiva, sempre ha sigut cultural. El que hem intentat buscar és això, doncs, col·laborar amb les diferents entitats culturals de la ciutat i sobretot doncs, que els socis doncs, tinguessin avantatges i que la resta de la població de la ciutat doncs, pogués també conèixer el club en aquest sentit. L'estructura doncs, es consolida amb la creació d'un futbol base, d'un equip amateur, i a partir d'aquí, doncs, amb l'ajuda de tots els socis, amb l'ajuda de la ciutat, doncs, anar consolidant-se en totes les categories i bé, doncs, considerant-se un dels clubs històrics de futbol regional de Catalunya. Cap a la dècada dels 70-80, és el moment més àlgid del club. Aquella etapa es recorda per la majoria de gent com una de les etapes més exitoses. També no s'ha d'oblidar l'etapa de finals dels 40, principis dels 50, una vegada doncs, acaba la Guerra Civil, en el qual doncs, es fan equips bastant competitius i que això ajuda a que jugadors del Redis doncs, siguin jugadors doncs, que al final doncs, tinguin un futur esportiu de que puguin acabar jugant amb el primer equip de la ciutat, amb el club de futbol Ros Deportiu. A finals del 2011, temporada 2012-2013, hi ha un canvi de rumb esportiu ja no només a nivell del club de futbol Redis, sinó també a nivell del club de futbol Ros Deportiu. I amb l'entrada del Xavier Llastarri en el seu moment i amb el màxim accionista, que és quan es converteix el club de futbol Ros Deportiu en Societat Anònima Esportiva, és en aquell moment en el que el màxim accionista, Joan Oliver, doncs, el que busca és doncs, tindre un equip filial, a ser preferiblement doncs, de la ciutat, doncs, pel qual es pugui col·laborar tant a nivell esportiu com a nivell d'infraestructura, aprofitar les infraestructures d'ambdós clubs. Va ser en aquell moment doncs, en el qual doncs, el club de futbol Ros Deportiu i el club de futbol Redis treballen conjuntament fins a finals de, si no recordo malament, del 2014, perquè es sotmet a una única sortida en la qual de que si el club de futbol Redis vol seguir sent el filial havia de desaparèixer el nom no completament, sinó com ha passat amb el Cambrils, de que es passés a dir club de futbol Reus B o club de futbol Reus Redis B. Els socis preferien estar jugant a segona, tercera catalana abans de que perdéssim la personalitat jurídica pròpia, val? I doncs així va anar el procés. El juny del 2016, el títol de la pel·lícula era la O d'oportunitat i el 0 de 0 euros. Simplement per què? Doncs perquè el que buscàvem era doncs, donar oportunitat a jugadors joves del Camp de Tarragona i de la ciutat de Reus i conjuntament de la mà de Tecnifútbol doncs, volíem treballar conjuntament i aquest va ser el nostre leitmotiv per tirar endavant el projecte. El Redis, la veritat és que passa per un, com qualsevol club esportiu, amb una mancança de recursos econòmics, però que intentarem solventar tots plegats i que el projecte del mateix és continuar, com en els últims mandat del Josep Maria Gell, amb un projecte de jugadors joves entre els 17 i 23 anys, que continuïn doncs, amb les seves fites esportives perquè difícilment doncs, poden arribar a un equip de primer nivell, però sí continuar amb un entorn esportiu i bo pel que els envolta. A nosaltres ens agradaria més a mig i a llarg plaç doncs que fos un club no només de reconegut de la nostra comarca, sinó un referent a la província de Tarragona i que fos conegut internacionalment, almenys aquí a Europa, i això no és cosa d'un any ni de dos, sinó de prestigi i de guanyar-s'ho pols a pols, és de crear un referent doncs, a nivell de sub-21,
que doncs, gent de Catalunya vulguin vindre a jugar aquí al Redis perquè estaran vistos doncs, per tant clubs espanyols i estirar d'ells quan sigui necessari.